amigues, jo soc la Safa, tinc 10 anys i us vull recomanar aquest llibre que es titula TAP. L'autor és Lluís Prats, les il·lustracions del Pep Brocal i l'editorial Anima Llibres i la... I ara t'explicaré de què tracta. De l'època d'emergències dels Mossos d'Esquadra van començar a rebre unes trucades misterioses i la caporal Elvira Quatre Cases ho intenta solucionar. Però no es pot comunicar amb la persona que té tapada la boca. Vam saber que era una mare i que es deia Elisabet, però no us explicar més perquè vull que se'n llegiu. És un llibre molt divertit, amb moltes aventures i les il·lustracions